Victòria Villanueva, bon dia. Bon dia, Clara. A principis d'any entra en vigor una nova normativa que regula la situació dels empleats de la llar. Avui en dia, moltes famílies tenen un empleat que els ajuda en les feines domèstiques diàries. Perquè tots ens entenem bé, què és el que regula aquesta nova normativa? La nova normativa ha portat noves estructures per a aquesta relació laboral que hi existia però que no estava normada. Tenim ara nous drets, noves obligacions i, sobretot, el més important és la integració de tots els empleats de la llar en el règim general de la Seguretat Social, que donarà més seguretat i més estabilitat a aquest sector. Com es veuran beneficiats, per tant, Victòria, els empleats? Tindran dret a prestació d'incapacitat permanent quan estan de baixa per una malaltia, per un accident laboral. Tindran dret a una incapacitat permanent si al final tenen una malaltia més greu que els impedeix continuar amb la seva professió. Tindran dret a jubilació, però encara no està regulat el dret a l'atur. Altres aspectes, com les vacances, les jornades laborals, el descans entre jornada i jornada, com es veuen afectades per aquesta normativa? Queda aclarit en aquesta nova normativa que els treballadors tindran dret a vacances. Són vacances no retribuïdes. Tenen dret a 30 dies de descans durant l'any, 15 dies els estableix l'empleador i uns altres 15 dies queden a disposició del treballador. Tenen dret a un descans setmanal. És important en els treballadors de la llar que són interns, que viuen dins del domicili particular de la família i, per tant, tenen dret a un dia i mig de descans, que normalment serà part del dissabte, el diumenge o part del dilluns. I tots els empleats han de donar-se d'alta en la Seguretat Social, encara que treballen 1 o 2 hores setmanals o encara que treballen en més d'una casa? L'obligació de donar-se d'alta en Seguretat Social és una obligació de l'empleador, independentment de les hores que contracte al treballador per a la llar, independentment de que faci treballs en uns altres domicilis. Per tant, encara que estigui treballant 1 hora, tindrà que donar d'alta al treballador, cotitzar per la seva retribució i donar-lo de baixa quan finalitzi, en el seu cas, la prestació dels serveis. Aquesta normativa el que pretén és regularitzar la precarietat en el treball, regularitzar la situació laboral dels empleats de la llar. Serà, per tant, precís, obligatori que hi hagi un contracte per escrit? No és necessari si el contracte és indefinit, però sí és obligatori per a determinar que el contracte és temporal, quina duració té, quines hores es treballen. Si no es fa contracte, s'entendria que el contracte és per temps complet, és a dir, tota la jornada, i indefinit. En aquest sector, Victòria, podríem dir que hi ha dos cares. Hi ha gent que està a favor que es regularitza la seva situació, sobretot per evitar determinats abusos, però hi ha gent que prefereix que la situació es quede com està actualment. Bé, la situació com està actualment, en 2/3 parts del sector, està al marge de la llei. Qualsevol activitat que dona dret a una retribució té obligació de donar-se d'alta en algun règim de la Seguretat Social. I qui ha de pagar aquestes cotitzacions a la Seguretat Social, l'empleat o l'empleador? L'empleador és el titular de l'obligació de donar d'alta i de cotitzar mensualment la quota corresponent, en funció del tram de retribució que està pagant. El treballador ja no té l'obligació de donar-se d'alta i de pagar una part. Això voldria dir, Victòria, que podria veure's mermat a la baixa el sou de l'empleat? Efectivament, és el que està ocorrint. El que veiem és que els salaris per hora que cobraven possiblement aquests empleats estava sobrevalorat. Després, l'empleat era el que tenia l'obligació de donar-se d'alta com un autònom i pagar la seva quota. Com ara ja no serà així, possiblement es renegocien aquests salaris a la baixa perquè l'empleador li pagarà una part de salari i pagarà després a la Seguretat Social. Fins a quan tenim de temps per a poder regularitzar la situació del nostre empleat de la llar? Tenim de temps fins al 30 de juny. És l'últim dia per a poder anar a la tesoreria de la Seguretat Social, donar d'alta al titular de la llar familiar com a empleador. En eixa alta es presenta el contracte. Amb el contracte es veu quina és la retribució i quina és la quota, per tant, de Seguretat Social que es té que abonar. Es fa un domiciliament del pago en el banc i a partir d'ahir funcionarà de manera recurrent. I si no ho fem, Victòria, a què ens atenem? A una inspecció de treball i de la Seguretat Social que podrà vindre al nostre domicili. Victòria, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos este matí, per ajudar-nos a entendre un poc més aquesta nova normativa. Res, Clara, un plaer.